Cató el Vell al parlar o defensar la seva postura a les terceres guerres púniques per convèncer el Senat romà i nosaltres també intentarem convèncer a aquesta corporació que donarà els dos que s'acabi amb les càrregues. Disculpi, senyor Vega, jo sap que no he signat cap decret que tingui que veure amb càrrecs franquistes. Per tant... Simplement és una explicació del que anirem dient cada moment. Vol dir que mos posarà panels publicitaris? No, vull dir que cada vegada que comencem a parlar començarem dient així. I suposo que el senyor Calder no pretendrà limitar-nos la llibertat d'expressió. No, també pot recitar bé que si vol fins d'una intervenció. I vostè pot intentar caricaturitzar la nostra intervenció o cosa vol dir que li molesta molt. Disculpi, senyor Vega, aquí l'únic que intenta caracteritzar és vostè intentant-me caracteritzar com a franquista, cosa que és kafkiana, absolutament. Senyor Vega, pot continuar, utilitzi el seu temps seguint-se a l'ordre del dia.